vora de 0 anys a 7 anys estan en unes classes que van rodant 2 dies a la setmana i imparteixen classes d'arts plàstiques, dibuix i també modelat, de música i de dansa. Se troben 3 disciplines diferents però emmarcats dins de lo que és l'art. Perquè en realitat el treball que se fa és triar una cosa vista des de la música, des de la dansa i des de les arts plàstiques. Entonces, claro, tot això fa que realment després l'alumnat tinga una riquesa molt àmplia. Totes les ensenyances artístiques t'aporten moltíssim, no només a nivell cognitiu, sinó també a nivell emocional. Pensem que es potencia molt l'autoestima i la seva creativitat. A les aules deixem que ells manifesten les seues emocions, els dones la possibilitat de descobrir i de veure ells en què són bons, perquè moltes vegades un no descobreix on té el seu potencial perquè no ha tingut contacte en aquest art o en aquesta disciplina. Ella empezó con lo que es danza y con lo que es música, ¿no? Cuando era pequeñita, y lo podíamos compartir con ella. Entonces eso no lo encontrábamos en ningún sitio. Y crea el vincle que crees en ell, pues reforça, ¿no? la emoció en el tu fill i comparteixes ese bon rato. L'art és una vivència, els xiquets de 0 a 7 anys el que han de tindre aquesta vivència és experimentar, tenir una primera sensibilització, que siga un desenvolupament personal, no és aprendre tècniques per després ser un gran instrumentista, sinó és aprendre tècniques d'art, de música i dansa per a ser una millor persona, realment.